aquest centre disposarà d'una màquina de ressonància magnètica cardíaca d'última generació, amb unes prestacions que ens permetran, primer, garantir molt més confort al pacient per les seves capacitats més modernes i, sobretot, augmentar moltíssim la nostra disponibilitat de diagnòstica de ressonància magnètica cardíaca, que ha esdevingut una tècnica imprescindible a la pràctica clínica de la cardiologia i del tractament de les malalties, del diagnòstic i del tractament de les malalties cardiovasculars. La possibilitat que hem tingut amb la incorporació d'aquesta nova màquina de la companyia General Electric de 3 Tesla de la seva última generació, gràcies a l'aportació de la Fundació Daniel Bravo, ens permetrà entrar en el camp de la imatge cardiovascular, que té molta necessitat de molta resolució temporal, en aquest cas rapidesa, espacial, morfològica i també imatge funcional. El poder disposar d'aquest nou escàner de ressonància magnètica ens permetrà un fet imprescindible i molt important pel benestar dels nostres pacients, que és disminuir la nostra llista d'espera, perquè ens permetrà triplicar la nostra capacitat diagnòstica multiplicant per 3 el nombre d'estudis que podrem fer aquí a l'hospital. És un equipament que ens serveix tant per fer diagnòstics com per fer recerca i innovació dintre el món de la cardiologia. I per tant ens permet posicionar-nos en un dels millors punts, en el punt més àlgid de la innovació en el món del diagnòstic cardiològic. Un diagnòstic cardiològic i fet per ressonància dura bastants minuts. En aquest moment, amb aquesta unitat, se li pot posar la música que ell vulgui i a més pot disposar d'un iPad que hi podríem posar el que ell realment li agradés durant aquests minuts per poder-ho passar per allà.